Downton Abbey. Acaba d'arribar un telegrama. Creia que l'hereva era Lady Mary. Les noies no poden heretar. No vaig governar Downton durant 30 anys per permetre que tot vagi a parar a les mans d'un desconegut. Poder. Fa un mes aquests no eren ningú. Ara jo m'he de casar amb el fill. Vostè no és amiga de les noies. Som criades. I ens paguen per fer el que ens diuen i prou. Traïcions. Benvingut a Downton. Això ja passa excessivament de la ratlla. Es passen el dia tirant-se els plats pel cap. No jugui amb mi. Tabús. Crec que potser conec l'home ideal. No sóc un home lliure. Intenta dir-me que és casat. Una flor no fa estiu. Canvis. Sempre he pensat que aquesta família podria estar a prop del llibertinatge. Em va fer l'efecte que la senyora està a favor dels drets de les dones. És una mica estrany, un xofer revolucionari. Potser sí. Enveges. Tinc 2 entrades per un concert. Quin detall. Però jo no puc. No, pensava si Lady Edith m'hi voldria acompanyar. M'encantaria. Estalvia't els aires de grandesa. Estàs gelosa? No et pots endur tots els premis. M'estàs desafiant? Si vols, sí. I el més important, amor. He de trobar un marit i apartar-me de tu? Et quedaria si et casessis amb en Matthew. Sapigueu que la meva dona la triaré jo. Mai em casaria amb qualsevol per obligació. Quan riu amb mi o flirteja amb mi, és un esclau del deure? Oh, Matthew sempre ho planteja tot o blanc o negre. És que és blanc o negre.